La col·leccionista d'estrelles. En un barri cèntric de la ciutat, hi havia la Didi, amb els seus pares i el seu avi matern. Des de ben petit, l'avi de la Didi es va afeccionar a col·leccionar tota mena de coses. Minerals, petxines, postals, plaques de cava, monedes antigues, etc. Alguns objectes els guardava en capses de sabates i d'altres els exhibia penjant a les parets de la seva habitació. Més endavant, va començar a escriure un extens diari on anotava les peculiaritats dels objectes més insòlids que anava trobant, i la Didi l'observava embevelida moltes tardes mentre escrivia el quadern. Al llarg dels anys, va arribar a col·leccionar 20.000 objectes que guardava ben classificats. La Didi no s'imaginava pas que poc després quedaria seduïda, com el seu avi quan tenia la seva edat, per unes llumetes i unes formes especials. La Didi i el seu avi sortien al cap de setmanes a passejar per la Rambla, pel passeig de les Ribes Roges, per la platja si feia bo. Un dissabte lluminós de final d'abril, l'avi decidia anar a pescar i endur-se-la amb ell. De fet, aquell mes, la Didi havia complert 10 anys i encara no li havia fet cap regal. Aquella nit seria especial. Didi, t'agradaria acompanyar-me a pescar aquest vespre? Passarem la nit plegats a la platja de l'antic far. Recollirem petites petxines blanques. Prepararem ses canyes i estarem desperts fins a la matinada. Què et sembla? Encara no t'ha regalat res per al teu desè aniversari. Oh, i tant, avi. Sembla molt emocionant. Puc anar-hi de veritat? Digué posant-se de puntetes i agafant-se la cara amb les mans. Au, vinga, doncs. Digues-li a la mare que et faci la bossa amb un parell d'entrepans ben grossos. La resta ho prepararem plegats. I li picà l'ullet. Arribaren a la platja de l'antic far quan tot just es feia fosc. Pel camí, la Didi li havia anat explicant tot allò que faria al llarg de la nit. La Didi estava molt contenta perquè passar tota la nit desperta pescant li semblava una gran aventura. Un regal d'aniversari genial. Un cop a la platja, triaren un lloc ample, còmode...